President de la taula de Bellaterra, es podria explicar com ha sigut el motiu de la retratràs precisament d'aquesta taula de fer l'escrutini final? No, és que el que passa és que això ho hem fet vot a vot, només a la gent de la taula, i llavors s'ha retrasat una mica, perquè teníem molta gent que ha votat. Són 800 i pico de vots per cada elecció. I a fer-ho nosaltres sols ho hem allargat molt. O sigui, el que hem fet és seguir el llibre que ens han donat d'instruccions i, clar, amb altres taules el que es fa és fer-ho entre tots, llavors es fa molt més ràpid. Les votacions normalment aquí a Bellaterra han anat general o ha hagut algun problema? No hem tingut cap problema, només ha vingut un senyor de 99 anys i ens ha animat una mica, ens ha explicat una història, però res més. Ha sigut només una anècdota. Bé, moltes gràcies. A vostè.